bastant bones. La UBET, la Unió de Botiguers i Empresaris Turístics de l'Escala, amb la col·laboració de l'Agència de Desenvolupament Econòmic i Turístic, engega una nova iniciativa amb l'objectiu de dinamitzar la vida comercial del municipi, la creació d'un mercat de Nadal. Els mercats de Nadal són cada vegada més nombrosos arreu. Tanmateix, no es té constància de cap població propera a l'Escala que tingui un mercat d'aquestes característiques. L'equip organitzador considera que la instal·lació d'un mercat de Nadal durant aquestes dates donarà dinamisme comercial al municipi. El que es tracta és de posar en marxa una iniciativa conjuntament amb l'UBET, una iniciativa que generi activitat econòmica i que potenciï i dinamitzi el comerç escalenc, que tots ens veiem la necessitat de ser imaginatius i de fer iniciatives en aquesta direcció, i fruit de la bona col·laboració, Ajuntament, a través de l'Agència de Desenvolupament Econòmic i Turístic, l'ADET, amb l'UBET en aquest cas, posem en marxa aquesta iniciativa del Mercat de Nadal pels dies de la Puríssima, pel pont de la Puríssima, i la veritat és que esperem que tingui una bona acollida entre els escalencs, entre el comerç escalenc i també entre els visitants, que aquests dies tenim una afluència important a l'Escala i pensem que això pot ser un atractiu més del municipi. Crec que aquest és el camí, anar proposant iniciatives i anar proporcionant eines al comerç amb aquest recolzament de l'administració i també de les entitats que el representen, i amb aquesta voluntat intentem posar en marxa aquest mercat de Nadal, que com deia abans és una novetat no només a l'Escala sinó a la comarca, i això pot ser un atractiu per aquesta subcomarca que nosaltres reclamem i que l'Escala actua una mica com a força central, i esperem que sigui un èxit i una bona acollida per part de tothom. El mercat de Nadal, en el qual es vendran productes nadalencs, plantes i arbres nadalencs, productes decoratius i ornamentació nadalenca, pessebres i tió, productes alimentaris nadalencs i begudes, bijuteria, artesania i regals nadalencs, es situarà en el nucli antic del municipi, a la plaça Pequín i a la plaça Abixaixo del 4 al 8 de desembre, aprofitant el pont de la Puríssima. L'objectiu principal és procurar que el major nombre de parades possibles siguin de comerciants escalencs. Evidentment, nosaltres hem plantejat, juntament amb l'ADET, que hauria de ser un mercat primerament i bàsicament amb comerços de l'Escala, comerços i entitats que vulguin col·laborar amb aquest mercat. També des de la comissió organitzadora farem la nostra tasca de dirigir-se tant la UBET en els associats de la UBET que creiem directament més adients perquè puguin participar, com l'ADET en el reste de comerciants que no siguin associats, buscar més directament i més personalment explicar-los aquesta pretensió i convidar-los a que puguin participar. Els interessats a participar en el mercat poden anar a buscar un formulari de sol·licitud a l'Oficina de Turisme de l'Ajuntament de l'Escala a partir de